els tres exteriors. Recordem que l'any passat es va arribar al minut 40 amb empat a 71. A veure com ataca Suzuki. Roman. Continua Roman, el coratge de Roman. La penetració de Roman. El nou Mundo s'aixeca, però falten 5 segons, 4 dècimes. El Barça no diu l'última paraula. La pilota arriba. Terence Morris. Val al bàsquet, no val al bàsquet, no val al bàsquet. Val al bàsquet, no val al bàsquet.